Vostès perquè ens han de fer efectiu el pagament dels drets d'autor del quadre d'Antoni Tàpies, Les quatre cròniques. Perdoni, però els drets d'explotació d'aquesta obra són de la Generalitat de Catalunya, o sigui que no hem de pagar res per la seva reproducció. Ja li enviaré la documentació que ho acredita. Ah, d'acord, gràcies. Aleshores, sisplau, ens la podrà fer arribar per correu electrònic? Cap problema, ja l'envio. Bon dia. Perfecte. Gràcies. Hola, Montse, sóc la Júlia. Escolta, estem buscant el document original de la donació que l'Antoni Tàpies va fer de l'obra Les quatre cròniques. Mira, nosaltres tenim una còpia dels fax, però en qualitat tan dolenta que si la digitalitzes no es veu res. Mira, com que el document original el signa el secretari general de les obres, hem pensat que vosaltres encara podeu tenir l'expedient. Hola, Júlia, de quina època m'estàs parlant? De l'any 90. Mare meva, aquest expedient, si el tenia la secretaria, el hauríem haver transferit a l'arxiu administratiu. Truca'ls perquè segurament ells en sabran alguna cosa. Hola, Mireia, sóc la Júlia. Estem buscant el document original de la donació de les quatre cròniques del Tàpies. Podeu mirar si l'arxiu té documentació transferida sobre aquest tema, sisplau? D'acord, Júlia. Ara parlo amb la Mercè i li dic que busqui la documentació. Buscarem per la sèrie G700 a la G0724 donació, amb l'específica E0099 béns culturals. Mirem a veure què trobem i et diem alguna cosa. Escolta, Mercè, pots fer una cerca i mirar si trobem l'expedient de donació del quadre de les quatre cròniques del Tàpies? És de l'any 1989. Vale, d'acord. Ara faré una cerca al sigil i a veure si trobo alguna cosa. Mireia, ja he trobat l'expedient, eh? Està al dipòsit PA, a la capsa 4891. Vaig a buscar-lo. Mireia, ja tinc el document localitzat, però hi ha un problema. És de molt mala qualitat i no es llegeix. És un fax molt antic. Ostres! Doncs necessitem l'original. Ara parlo amb la Isabel a veure què vol fer. Hola, Mireia! Hola, Isabel. Escolta, hem localitzat el document de donació del quadre del Tàpies. El problema és que és un fax tèrmic que no es visualitza correctament. Què podem fer per trobar els originals? Ostres, quina mala pata! Però no ens preocupem. Aquest és un cas per l'inspector Xavier Doc. Vaja, vaja, veig que tenim un expedient, però hi falta el document original de la donació. Potser hauríem de recórrer a l'acció administrativa del Departament de Cultura. Veig aquí que hi ha un informe de la Direcció General de Promoció Cultural i és possible que al Departament de Cultura es pugui donar alguna informació. Bona pensada. Trucarem al Francesc. Francesc? Hola, bon dia. Soc Mercè Claramunt, de l'Arxiu Central de Presidència. Mira, és que et trucava perquè estem intentant localitzar un document d'un expedient de la donació de l'obra Quatre Cròniques de l'Antoni Tàpies. D'acord, Mercè, t'ho miro, eh? Doncs ho sento, Mercè, però no el tenim, aquest expedient, eh? Si et puc ajudar amb una altra cosa... De tota manera, jo penso que ho deveu tenir vosaltres, eh? Perquè nosaltres només tenim tota la part de subvencions, la resta no. Sí, no, clar. No, és que de vegades la lògica no funciona, ja saps que això no és matemàtic. Moltes gràcies. Adéu. Com ho veus? Cultura no el té. La cosa es complica. Potser us heu de posar en contacte amb el Departament d'Economia. Patrimoni depèn d'ells i potser... Perfecte. Li diré a la Mercè que truqui a la Pilar. Tenim un ofici en l'expedient. Potser serà una pista. Vinga, endavant. Hola,
Pilar, sóc Mercè Claramunt. Mira, et truco perquè necessitàvem localitzar un document de la donació de l'obra Quatre Cròniques de l'Antoni Tàpies. Sí que el tenim. Sí, ara quan me'l porti et truco, eh? Molt bé, adéu. Hola, Mercè. Sí, mira, nosaltres tampoc tenim l'original, eh? Però t'enviaré una còpia del mateix fax. El que passa és que es llegeix bastant millor, eh? Molt bé, d'acord, gràcies. El cas es posa difícil. Hem de localitzar el decret original sí o sí. Penso que ho podria tenir l'oficina de govern. Hola, noies. Hola, Mireia. Mireu, estic buscant un decret de l'any 90 on el Tàpies va fer la donació del seu quadre Les Quatre Cròniques. Vosaltres el teniu? Sí, tenim els originals de tots els decrets del govern i del president i si vols alguna còpia proporcionada te la podem fer. Moltes gràcies, m'anirà molt bé. Mira, Júlia, hem trobat l'expedient. Tenim el document de donació, però no és l'original. És una còpia amb més qualitat que la que tens tu, però potser et serveix. També tenim el decret original on hi ha la cessió dels drets i la donació de l'obra. Molt bé, moltes gràcies, Mireia. Amb això crec que ja podrem defensar els drets de l'administració. Apareixerà el document de donació original? Vosaltres què en penseu?